Em dic Consol Pererós Planella, soc la cuinera de la Fageda des de l'any 2000 i us volíem presentar uns brunyols boníssims fets de llegum de la Fageda, perquè veieu, n'hi ha de diverses classes, amb gust de llimona, llimona desnatat, desnatats normals, els lliminers que són boníssims, bífidos, ja ho veieu. Primer de tot, els ingredients: els ous, una mica de licor, que hi ha anís i conyac, una miqueta de sal, el sucre, el royal, llimona ratllada, matafaluga, una mica d'oli suau i la farina. Ja podem començar. Posarem els ous, després el iogurt de la Fageda, que és molt i molt bo, que queden uns brunyols boníssims, el licor, una miqueta, no gaire, una miqueta de sal, un polsim que diuen, el sucre i l'oli. I ara això s'ha de batre tot amb la batidora. Com veieu, hem barrejat tots els ingredients que són líquids. Es pot fer amb la batedora aquesta de tota la vida, manual, o l'elèctrica. Però jo que tota la vida ho hem fet així, ho he vist fer així la meva àvia i la meva mare, doncs m'agrada. Després hi afegirem la llimona ratllada, que se ratlla amb un ratllador finet, que no sigui pas gaire grossa perquè es notaria molt. Aquí hi ha una llimona, però potser no li posarem tota. Mitja llimona, més o menys. Una mica de matafaluga, per si no sabeu el que és anís en gra. Però tota la meva vida he sentit a dir matafaluga, que li dona un gust molt bo. Una miqueta, i se segueix remenant. Una miqueta. Després, la farina. Aquí hi ha mig quilo de farina. Si veiéssiu que queda la massa clarosa, se n'hi pot afegir més, perquè ja ho veureu que ha de ser una mica consistenta, perquè si no els brunyols no quedarien de la forma que volem, que ens han de quedar ben rodons i ben macos. Ja ho veureu que són boníssims. Després, quan tenim la farina ben barrejada, s'hi posa el royal, un sobre de royal, jo el tinc aquí, però és un sobre de royal, llevadura royal. Se segueix remenant, com veieu, que són molt fàcils, això ho pot fer qualsevol, tant bé les dones com els homes. Els homes també s'hi poden incorporar amb aquesta recepta, que les dones estaran molt contentes. Veus? 5 minutets i ja els tenim. I després d'aquí ja se'n poden anar cap al foc amb una paella amb oli força calent, com veureu. Com veieu, la massa ha de quedar amb aquesta textura. Si us quedés més clara, sempre s'hi pot afegir la farina, sense cap problema. Amb una cullera de postres o de sopa, que surten més grans, perquè si els vols petitets de postres i si vols més grans de sopa. Agafeu una miqueta i amb aquest dit acompanyeu, perquè d'aquesta manera us quedaran ben rodons. Si veiéssiu que a l'hora de coure no queden rodons i s'us exploten, afegiu més farina, que és el secret que tenen. Ben rodonets, i els agafo, els poso a l'escorredora, els hi trec tot l'oli que poden tenir i els poso aquí. I seguidament es passen amb un bol que hi ha sucre i s'arrebossen i ja es poden menjar. Com veieu, tenim la taula parada amb els nostres brunyols, que han quedat ben rodons sortint de la paella. Ara l'últim pas que hi ha a fer és rebossar-los en sucre, que és molt fàcil. Jo agafo un bol petitet
perquè si agafo gaire gros i entra molt de sucre, després, com que queden cosetes negres, no serveix per res. És molt fàcil, s'agafa el brunyó, s'arrebossa i cap a la bandeja. Amb l'onda, com vulgueu, ja ho veieu que es poden fer de moltes maneres. Espero que us agradi, que us hagi agradat, que els proveu tots, que segur que us sortiran bé perquè és molt fàcil, i que tingueu una bona Setmana Santa i fins a la pròxima. Aviat ens veurem.